Vale. Pots no mirar tu, si us plau. Bon dia, tafaneres. Bon dia, tafaneres. Torna a ser Sant Jordi, el dia més bonic de Catalunya i potser plou i, a més, fa fred. Per què costa? Per què sempre s'ha de passar? Si no plou per Sant Jordi, el Xavi renova. Si el Xavi no renova, hi ha eleccions a Catalunya. És molt difícil ser feliç. Thank you.
4 euros, 3 por 10. 3 por 10. Vale.
pensant. Ubication
Importante esto también. ¿De por qué no hay que la plaza? ¿Te suena? Bueno, no sé si suena. Sí, no se te mueve incluso. También hay editoriales de Gracias.